Tots, avui en soc regidor de Participació Ciutadana, en Ramon, vos presentam els actes que hi haurà a la Fira de Primavera. Llavors dirà un poc per damunt tot el que farem aquest cap de setmana que ve, aquests 3 dies intensos de ballar, de menjar, de disfrutar d'aquest cap de setmana de la nova edició de la Fira de Primavera. Ramon? I bé, com tots ja sabeu, aquesta fira és una fira que any rere any agafa més rebombari, ve molta de gent i celebrem un poquet aquest bon temps que ens arriba, aquesta nova temporada, i per això vos convidem a tots en els actes que hem pensat per vosaltres, tant divendres com dissabte, com ja sabeu, a la plaça de Mallorca, el que és Cas Torredor, on hi haurà atraccions per més joves, per més petits, per tothom, enguany tenim els cotxes de xoque també, i després acompanyat de les nostres cases regionals, que farem diverses actuacions, Andalucía, Extremadura, també comptarem amb el grup de Hip Hop Diamonds, i amb els grups que Movida i hi ha cares del son. En definitiva, per crear un bon ambient i per fer un poquet de poble, com m'agrada a tots, i que any rere any sempre ens reunim a cada millor. Així que vos convidam a tots a que vengueu i a passar unes bones festes. I agrair a totes les entitats que hi participaran, tots els que vendran a ballar i tots els que mos faran demostració. Moltes gràcies un any més per participar i per voler estar amb nosaltres aquest dia de festa. Així que moltes gràcies i molt bé estat de setmana. Encara millor.